Hola Menorca. El diari Menorca d'avui treu en primera plana la notícia que el sindicat Metge Cimeval reclama la llista de personal sanitari vacunat. Els SMS enviats podrien haver arribat a persones que ja no treballen al centre. En aquest sentit, el doctor Xema Coll, director d'Atenció Primària, ha explicat que el nombre de professionals de primera línia que estava previst vacunar en un termini de dues setmanes eren de 751. A dia d'avui, l'objectiu està més que cobert amb 1.109 professionals vacunats. En resposta a la denúncia del sindicat Cimeval, el doctor Xema Coll ha dit que els professionals de salut van rebre un SMS amb un enllaç que portava a un formulari. Aquest SMS va ser compartit. Aquesta situació es va detectar dins les primeres 24 hores i es va decidir que l'enllaç fos inclòs dins la pàgina web d'IBSalut. Des més de 1.000 professionals que han estat vacunats, sols s'han trobat 5 casos que no reunien les condicions, dos professionals que s'acaben de jubilar i tres de l'àmbit privat. A partir d'ara, el que hem de fer és seguir vacunant fins a tenir cobert el total de personal sanitari que ha donat la seva autorització, ha afirmat el doctor Xema Coll. El PI Més per Mallorca i Més per Menorca insten el Parlament a presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra els pressupostos generals de l'Estat. Les tres formacions van signar ahir la petició d'un ple extraordinari per votar la iniciativa que s'apliqui al règim especial de les Illes Balears i que es posi fi a la discriminació estructural de les illes. En aquest sentit, el portaveu de Més per Menorca, Josep Castells, va explicar en roda de premsa que la Constitució diu que l'Estat ha d'atendre de forma particular les circumstàncies dels fets inscrits. Com moltes vegades hem repetit, l'article 138 de la Constitució estableix expressament que l'Estat ha d'atendre de forma particular, i subratllo particular, les circumstàncies del fet insular. I per això hi ha uns règims especials a les Balears i a les Illes Canàries, perquè es desenvolupa en la Constitució, concretament, aquest precepte. I què diu el règim especial de les Illes Balears? Doncs que hi ha d'haver-hi una dotació pressupostària extraordinària, es diu un factor d'insularitat, en els pressupostos generals de l'Estat. No només durant, com s'ha dit ja, durant els darrers anys no hi ha hagut una aportació extra a les Illes Balears, sinó que en aquests pressupostos no hi ha ni rastre d'aquest factor d'insularitat. Aprovada la licitació de la restauració de la façana sud de l'antic hospital de l'Illa del Rei. Es podran presentar projectes fins al 8 de febrer i les obres tindran un període màxim d'execució de 6 mesos. El 75% del projecte és finançat pel Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana amb una subvenció de 292.000 euros i l'Ajuntament de Mó aportarà 97.652 euros. També ha estat portada des diari Menorca la renúncia de la propietària de l'explotació d'esquiós de la plaça de les Palmeres de Ciutadella. Després de 7 anys de portar el negoci, la propietària de la concessió explica a la premsa local que deixa esquiós per no haver arribat a un acord amb l'Ajuntament que li permeti seguir amb el negoci de manera rendible. La regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament del Castell ha posat en marxa una campanya de civisme per conscienciar els propietaris de cans sobre l'obligació de recollir els excrements dels animals. La campanya consisteix en l'instal·lació de cartells col·locats en diferents indrets del municipi en la fotografia d'una tifa de ca, recordant la sanció que li pot caure als propietaris que no recullen les defecacions dels seus animals. Compartir l'autèntic és un plaer. La Menorca, aquest divendres puntual ha arribat aquest canvi de temps que havíem anunciat amb el pas d'un front cap al migdia molt actiu, un front de tempestes, de precipitacions, de ruixats forts, que ha passat de oest a est per damunt tota Menorca i, a més, acompanyat de ratxes de vent molt forts que es vespre de divendres s'intensificaran i podrien arribar fins a 100 quilòmetres per hora. I la previsió pel cap de setmana, mirau, per demà divendres, temperatures màximes de 15 graus, mínimes de 8 i encara intervals de nigulat sense descartar qualque ruixat. Coses molt puntuals. Lo més destacat, es vent. Aquesta ponentada que seguirà bufant forts en ràfegues de fins a 70-80 km per hora. Això farà que encara tinguem una alerta groga a la mà per aquests vents forts. I diumenge, mirau, diumenge repunten un poquet més les temperatures, 16 de màxima, 9 de mínima, i continuarem amb aquest vent de ponent, aquesta ponentada que seguirà bufant fort en ràfegues fins a 80 km per hora. I un dia amb intervals de nigulats,
potser col que plogim, però coses molt puntuals, i sobretot amb aquest vent que a terra també es notarà. I per dilluns, mirau, dilluns baixen un palet les temperatures, no massa, 15 de màxima, 8 de mínima, i això sí, dilluns podria ser un dia encara més tapat, on les precipitacions potser guanyen terreno, i que es vent de ponent acabarà girant a nord. És a dir, un cap de setmana on el dia més complicat haurà estat divendres, però després quedarà així un cap de setmana embrutat. Allò de lo que dèiem, nubes y claros con algún chubasco. Cuideu-vos molt, una abraçada forta i molta força.